Tot va començar aquí a Girona, a la plaça d'Octubre, entre les manifestacions després del procés. I bueno, estava tothom manifestant-se per el tema procés i la resposta de tot el que ha passat sobre els presos polítics. I em van trucar de Barna dient allà s'està liant molt, barricades, molt de merder, i al final vaig acabar anant a Barna, i entre Girona i Barna ha sortit la resposta. Amb la meva càmera he volgut ensenyar tot el que la gent no ha pogut veure durant tot el de la resposta i el procés, i totes les imatges que he presentat he volgut fer tot un seguiment de tot el que ha anat passant després de la resposta i el procés, des de la crema de contenidors d'aquí a Girona, després de la resposta, fins al final, bueno, jo he arribat fins al final de la crema de fotos del rei, quan va venir a visitar el rei aquí a Barcelona. Sempre intento posicionar la meva càmera neutralment, perquè sempre professionalment intento ser neutral amb els temes polítics i no polítics, i sempre he intentat, bueno, amb el tema de la resposta he intentat ser neutral, però quan he estat allà he enfocat la càmera a les dues posicions, a les dues bandes. Amb el tema dels manifestants l'he enfocat com tal i com l'he vist, i amb el tema de la policia, la Guàrdia Civil, bueno, la Policia Nacional i els Mossos d'Esquadra, l'he mostrat tal i com he fotografiat i tal com l'he vist. No em va quedar res per fotografiar, però durant les nits de la sentència jo no podia estar per tot Barcelona. Vull dir, hi havia barricades allà, avalots, corredisses. Vaig intentar estar en el moment adequat, en diverses situacions, però era impossible abarcar-ho tot. Però bueno, em vaig en sortir prou bé. No vaig passar por, però vaig tenir molta tensió en el cos, perquè entre els manifestants que tiraven pedres, bueno, tot el que trobaven, foc per aquí, foc per allà, dispars de la policia, era molta tensió, i quan acabava de fer les fotos la tensió aquesta sortia i tremolava tot jo. El més difícil ha estat triar les fotos. Després de fer-les, posar-me a l'ordinador, mirar els 100, 200, 300 fotos que havia fet en tantes poques hores i triar-les va ser molt complicat, i després editar-les, perquè justament quasi totes les fotos eren de nit i va ser molt difícil intentar captar moments en moments tan foscos de la nit a carrers de Barcelona, perquè Barcelona no és gaire lluminós i hi havia carrers molt estrets i va costar molt. Qui és Oriol Roure? És un jove que la seva mare també feia fotos, i jo, bueno, no m'hi fixava gaire amb el tema fotografia a casa i passava de tot, però bueno, algun dia vaig agafar la càmera, feia fotos, eren fotos xules, fins que vaig anar agafant la càmera i bueno, vaig anar veient que feia fotos guais, moments guais, captava imatges que eren diferents a les altres, fins que vaig anar agafant més la càmera i m'agradava més del que m'havia imaginat. I fins que em vaig apuntar a fer fotografia a Barcelona, i allà ja vaig descobrir molts àmbits de la fotografia, fins que vaig veure que el fotoperiodisme, i més que el fotoperiodisme, la fotografia de fer fotos ràpides, de captar el moment en el moment precís, era el que m'agradava més. Quan vaig començar a fer fotos
amb el curs de fotoperiodisme, vaig començar-me a mirar molt l'Instagram i tot el que feia en Jordi Borràs. És un fotoperiodista que ha fet fotos de tot tipus, també, que està especialitzat en l'àmbit de la dreta, de la ultradreta. I jo ja me'l mirava molt des d'abans de començar el curs de fotoperiodisme. I just allà on estudiava l'IFC, l'Institut d'Estudis Fotogràfics de Catalunya, el van convocar per fer-nos una xerrada, i allà ja vaig veure que era molt bon fotògraf i que m'inspirava bastant amb totes les fotos que feia. Fins que vam coincidir després de la sentència, vam estar parlant, ens vam fer companys de feina d'aquells dies. Treballar amb ell em va suposar experiència, sobretot parlar amb ell em va aportar molta confiança sobre mi mateix, i vaig veure que podia fer les fotos igual que ell, o bueno, semblants, i estar allà on era ell i fer el mateix que feia ell, i fer-ho bé. Jo no em definiria com a fotoperiodista ni de documental. Jo em definiria com a fotògraf tal qual. Vull dir, jo ho abarco tot, intento fer fotos de tot, però sí que el que més m'agrada, ja ho he dit abans, és la foto ràpida, la foto que no s'ha de pensar i la foto en moviment. De les meves fotografies destacaria la rapidesa en fer-les, el estar en el moment adequat, el córrer per fer la foto en el moment just. És molt difícil treure la foto que tu vols en el moment adequat, però si tens la capacitat i la rapidesa i l'agilitat en el moment adequat, pots intentar o pots arribar a fer la foto que tu vols fer. El meu equip fotogràfic sempre porto el cos de Nikon, bueno, jo faig servir Nikon, amb el 24-70 sempre l'intento portar a sobre, perquè és un objectiu que pots abarcar una distància bastant llarga, i sobretot quan estàs a prop de lo que vols fotografiar, pots fotografiar-ho perquè és bastant angular. Després sempre intento portar un altre objectiu amb un altre cos, també Nikon, amb el 70-200, que és un teleobjectiu, per intentar fer les coses que estan més lluny, que sempre és important guardar les distàncies quan hi ha algú perillós. I també intento portar, ara que m'he comprat un 35mm 1.4, que és molt lluminós, i en aquests moments de nit i això va molt bé, el 35 és molt àgil, el pots portar ràpid, pots córrer amb ell, però el porto a la motxilla sempre. Vaig arribar a saber lo del concurs de joves fotògrafs gràcies a veus que em van arribar. Uri, presenta't aquí, que hi ha aquest concurs i segurament pots guanyar per les imatges del procés. Jo, bueno, tampoc n'hi ha per tant, i fins aquí vaig guanyar. No m'ho esperava. Sabia que algunes de les imatges estava orgullós d'elles i sabia que eren bastant bones, però no per arribar a guanyar un premi com a jove fotògraf. Guanyar el premi, el concurs jove fotògraf, més que guanyar un premi, m'ha suposat a mi ganes de seguir fent fotos, ànims per fer més projectes, i sobretot més confiança en mi mateix. Perquè de vegades no valorava
gaire les meves fotos ni els meus treballs fotogràfics, i amb, gràcies a aquest concurs i el premi, doncs ara valoro més el que faig i com ho faig. I ara què? Ara a intentar sobreviure, perquè amb els temps del Covid és complicat, però bueno, a intentar fer tot el que pugui de fotoperiodisme i intentar també que em contractin a algun lloc o buscar feina a algun lloc que pugui fer el que realment m'agrada i fer fotos de fotoperiodisme i per documentar coses, que és el que més m'agrada ara mateix.